Personatges. El professor Wagner. La seva secretària, Violant. Una noia posseïda. Ja, ja estic posseïda, estic posseïda. Un llenyataire, pare de la noia. Una veu enutjada. Una veu enutjada! Són els personatges de l'entremès teatral La bilis negra del narrador i dramaturg tarragoní Josep Anton Baixeres, una peça inèdita que ara la Casa i l'Escola de Lletres de Tarragona han recuperat per oferir-la al públic en forma de lectura dramatitzada. Ho han fet dins el marc d'un cicle, la Zona Drama, que busca presentar oralment textos teatrals inèdits en un exercici de posada en escena que permet descobrir el potencial dels textos. Representa que aquestes lectures són com una mena de prova de foc per veure si els textos aguanten sobre l'escenari, és a dir, si tenen el ritme adequat, si són aptes per a l'escena, si el seu llenguatge és adequat per a l'escena, si tenen algun tipus de defecte que les dificulta d'arribar al públic, etc., etc. Permet fer aquest cicle que si algun dia aquestes obres es representen en tots els exiguts, es pot arribar a corregir alguns dels seus possibles, si n'hi ha, defectes. Per redescobrir la figura de Josep Anton Baixeres, reconegut narrador de mitjans del segle passat, amb el Premi Víctor Català, ara en la faceta de dramaturg, l'equip dirigit per Marc Jorneta ha escollit un monòleg i dues peces curtes de llenguatge fresc i irònic. Hem disfrutat molt veient, bueno, aquesta sensació que tens de vegades de que a dia d'avui el català no és que s'hagi empobrit, però s'ha d'alguna manera estandarditzat, i retrobes en aquests textos una miqueta el parlar dels avis, una miqueta aquestes expressions que són molt genuïnes, que són molt tarragonines, i d'alguna manera tens aquesta sensació de aquestes coses són molt nostres i cal d'alguna manera trobar la manera de preservar-les. La lectura dramatitzada és una de les diverses activitats programades dins la tardor literària, que entre altres propostes a mitjans de desembre tornarà al Teatre Magatzem per posar en valor la poesia i obra de Marcel Pey.